Soc una quinta generació dedicada al món de l'apicultura, apicultor de tota la vida. L'empresa és de l'any 1810, és tradició familiar, estem situats al Perelló, província de Tarragona. Nosaltres treballem amb la mel. La sort que tenim és que la mel la fan les abelles. Nosaltres simplement el que tenim és de la natura, tenim aquest producte tan fascinant, que el fa tan diferent, ja que és un producte que nosaltres no el manipulem, sinó que el que fan lo intentem posar dins un pot i posar-lo al mercat. L'abella trau de la flor, trau un nèctar on els seus enzims propis el que fa és transformar aquest nèctar en aquest producte que és mel. Això el que fem és agafar-ho i envasar-ho. Cada 5 parts, una se la queda apicultor com un negoci, però els altres 4 ho deixem a la natura. Això és l'important que té l'apicultura a l'entorn natural. I això és un producte de quilòmetre zero, un producte de proximitat. Les flors que tenim aquí no estan en un altre lloc. I el que hem de buscar és sempre produir i consumir productes de les plantes que tenim al nostre territori.